A punt de fer 37 anys, a Pau Gasol encara li queda molta corda. Negociarà amb els Spurs per allargar la seva estada a l'NBA. I després de l'estiu no faltarà l'Eurobàsquet. El de Sant Boi ha confirmat la seva presència i ha avalat la convocatòria del seu amic Joan Carles Navarro. Pau Gasol crea escola, acadèmia. El 6 vegades All-Star ha presentat a Barcelona la 13a setmana d'entrenaments, valors, hàbits saludables i assessorament. Aquesta edició amb una secció dedicada als Special Olímpics. L'esport de Sant Boi, sorprenentment, ha confirmat avui la seva presència a l'Eurobàsquet i el paper que Navarro transmet a l'equip espanyol. Jo no havia dit ni sí ni si no ni nada, cosa que és poc habitual. Juan Carlos también aporta una serie de valores a la selección, de liderazgo, de presencia emocional muy fuerte. 37 anys la setmana que ve. Gasol sembla que es retirarà a Sant Antonio. Una de les possibilitats és allargar el contracte amb el meu equip actual, que és un dels millors equips de la Lliga i on he passat una primera temporada d'adaptació, que dintre de la dinàmica de l'equip i d'aprenentatge, però que ara doncs, podria donar un pas endavant. Considera Sito Alonso un encert per a la banqueta blaugrana. Jo crec que el Barça necessitarà un procés després d'aquest any que han tingut i el moment en què es troben per un entrenador que tingui aquesta continuïtat durant uns anys, així que molt bé. Les finals de l'Acadèmia Pau Gasol es disputaran el 8 de juliol al Palau Blaugrana.